La resiliència del delegat. Quan em sento malament, ho aconsegueixo superar a través de... D'aquí 10 minuts tinc entrevista, però abans... Informes, correus, trucades, incidència, jove, seguretat social... Aconsegueixo superar compartint moments per desfogar-me amb els meus companys de feina i altres persones de confiança. Quan sento que l'entrevista va per mal camí, avui el penat arriba molt enfadat. Què puc fer? Més tard. Acompanyament, assertivitat, empatia, vincle, escolta activa, m'ajuden a que l'entrevista millori. Quan tinc dificultats amb les coordinacions, com ho puc fer? Diàleg, acords. Escolta, reflexió. Són bones eines per millorar la coordinació. Quan em sento recolzat per la meva organització, departament, entitats, delegats i delegades, els penats, és més fàcil assolir els objectius. Ens agrada que ens reconeguin la feina, però el millor reconeixement és... quan la persona penada ens agraeix la nostra feina i aprofita el pas pel servei. Quan les coses no van bé, sempre apareix el superdelegat.